El cognom? Jo soc Gemma, soc indignada de Badalona. Vale, Gemma, explica'm per què aquesta concentració avui. Mira, avui estem aquí, una de les raons és perquè aquest hospital està reduint els seus serveis, ha reduït llits, ha reduït quiròfans, hi ha unes llistes d'espera importants, és un hospital que no és un hospital concertat, amb gestió privada, però sí que està tenint a gran part de la població de Badalona, de Sant Adrià i de Santa Coloma. Vale, com afecta aquestes retallades als usuaris, a la gent de Badalona i Santa Coloma? A nosaltres, els veïns i veïnes, ens afecten que tenim unes llistes d'espera gran. A urgències hi ha una saturació d'urgències i en moltes urgències no poden anar a planta perquè hi ha llits tancats i llavors estem aquí donant una resposta a aquesta mala qualitat d'aquest hospital, malgrat que tingui una gerència privada, està decidint fer una retallada de la qualitat dels nostres serveis. Per altra banda, en aquest hospital hi ha treballadors que són veïns i veïnes de Santa Coloma, que estan buscant no té raó de ser perquè la necessitat d'ells estan deixant de treballar, estan portant a la gent a l'atur quan necessitem d'aquest servei. Aquesta és la primera acció conjunta que es fa, però no sé si a partir d'ara comenceu a fer més accions conjuntes, si heu parlat d'això. Doncs sí, en aquest cas, com que és un hospital que d'alguna manera anem tots a parar, ha sigut un dels motius que féssim aquesta lluita conjunta. I a partir d'aquí ens estem coordinant per sumar forces perquè ens afecta a tots. Es llegirà un manifest? Sí, ara en aquests moments es llegirà un manifest que explicarà més bé del que he explicat perquè estem aquí i després farem una assemblea dins de l'estiu els veïns, veïnes, No es necessita cap permís per fer una assemblea o l'heu demanat a l'estiu? Considerem que d'entrada l'assemblea és lliure, l'hospital forma part, és nostre, és un servei de la ciutat i per tant, si algú ha de venir i ens ha de dir alguna cosa, doncs l'acceptem i esperem que no hi hagi cap problema. Vale, per acabar, perquè em sembla que ja venen els teus companys de Santa Coloma, què s'ha de decidir en aquesta assemblea? Per què és? Aquesta assemblea s'ha de decidir per on i cap a on continuem la lluita, com ens coordinem, què és el que podem fer, què és el que creiem que hem de fer i a què li hem de donar importància. Vale, Gemma, molt bé, moltes gràcies.